Hola amics, vos recomano este llibre que es diu El meu nom és Stilton, Jerónimo Stilton. El llibre tracta de Jerónimo Stilton, que és el personatge del llibre. Viu en una ciutat que es diu Ratolònia. I ell sempre, a cada dia, que sempre té que anar a l'oficina, ell sempre s'aixeca tard perquè mai se fica l'alarma i sempre arriba tard. Ell sempre l'esperen en una limusina, ell se'n va en la limusina a l'oficina i ell s'assenta a la seva oficina a treballar cada dia fort perquè ell sempre té molta feina, però mai l'ha acabat. Per què? Perquè en té tanta que, i com ell és un desastre, mai la pot acabar. I per això els seus companys, com sempre lo veien que mai l'acabava i anava malament, li van contractar una ajudanta que es diu Pig, que es va presentar entre tots, i el seu patró, que ella li dia així perquè era el seu patró, i ella, Jerónimo Stilton se creia que no faria res, però cada dia li feia de tot, tota la feina li feia ben feta, entregada i puntuada, sempre. I Jerónimo Stilton es va quedar sorprès, no, lo següent, però va dir, mare meua, saps? I cada dia era així, ell intentava fer altres coses, l'ajudanta li feia tot i li preguntava que si havia alguna més i ell sempre se picava. I un dia, que era el seu aniversari, com mai lo felicitaven, va dir, va, me'n vaig pagar a casa, trist i disgustat. Però quan va obrir la porta, tots li van dir, sorpresa! Feliç aniversari, Jerónimo! I ell se va quedar sorprès i content de que l'hagin felicitat i fer-li una sorpresa d'aniversari. I al dia següent li van dir, que tens un regal, que te'n vas al Pol Nord amb nosaltres. I va dir, què? No, però igualment se'n van anar ells el dia següent. I se'n van anar i en helicòpter, després en vaixell, que anaven en festa, era com una discoteca, però van xocar contra un iceberg, es van caure i no els hi veia la boira i llavors ells se van assustar. Però al final l'helicòpter los hi va avisar i los van rescatar i llavors van tornar bé perquè va ser una situació molt difícil, que se va estrellar contra un iceberg i llavors van tornar bé i damunt altra vegada a la feina, a l'oficina i ja està. Vos lo recomano perquè m'ha agradat molt, perquè és de Jerónimo Stilton i parla moltes aventures i moltes coses, vos lo recomano i ja està. Adeu.